Uns nens que juguen a recollir lletres al campanar de Sant Vicenç de Sarrià, un arbre arrelat a un llibre i unes roses acompanyades per un drac. Són els temes triats pels tres guanyadors del primer concurs Punt de Llibre organitzat pel districte de Sarrià-Sant Gervasi, amb motiu de Sant Jordi 2016. La Roser Argemina ha estat una de les guardonades. La idea inicial era fer el campanar de nit i una nena llegint a dintre. I de cop i volta van aparèixer aquests tres nens a dalt, no? La nena van començar a llançar lletres i la nena va treure el llibre per recollir-les. I si us hi fixeu bé, fins i tot podreu llegir un poema de Màrius Torres, un dels favorits de la Roser. Els altres guanyadors han estat Franco Vitallano i Marion Armengol. S'hi van presentar 318 originals i les il·lustracions havien de tenir alguna relació amb Sant Jordi. Crec que la resposta ha sigut estimació del barri, realment, i de la Diada de Sant Jordi. I potser el que ha faltat una mica més és de promoció a les escoles, perquè hi havia molts punts de llibre individuals, però en canvi a nivell d'escola potser els profes haurien d'haver canalitzat més. Buscàvem posar en valor el que és el Sant Jordi, el foment de la lectura, de la cultura, no? En un món d'alguna manera moltes vegades impregnat, no? Per interessos econòmics i la guerra i dinàmiques d'alguna manera molt perjudicials, doncs la millor forma de contrarrestar directament en l'educació, en la infància, és la cultura i el llibre. Els vora 320 originals han estat exposats al vestíbul de la seu del districte. El concurs, que no té límit d'edat, es repetirà l'any que ve.